40 anys d'aquests festivals, hem volgut celebrar el 25 aniversari de la primera actuació dels Tres Tenors. Com sabeu, és el Carreras, Domingo i Fabrodi, que ja no està lamentablement amb nosaltres. Els nostres tenors seran Àlex Vicenç, Josep Fadó i Albert de Prius, acompanyats per la pianista Andrea Álvarez i el cor Harmonia. Jo els desitjo que passin una nit, com sempre, molt bé, perquè l'organització i aquest director és el fi de que vostès ho passin bé i que siguin a boca d'aquests festivals que aquest any tenim la sort de que siguin multitudinaris. Per tant, gràcies a tots per la seva assistència i els espero el diumenge que ve. Gràcies.